Escoltes Ràdio El Vendrell. Som el que mengem, ho tenim tan clar això en tots els seus aspectes, però sempre és important conèixer la visió i els consells dels professionals, com és el cas en aquesta secció ja habitual, almenys un cop al mes. Cristian Fernández, com estàs? Bon dia, Pere. Doncs estic molt bé. Molt bé, començant la setmana, amb moltes ganes. Anem un dilluns una mica més tard, cap problema per això, perquè habitualment sempre és el segon dilluns de mes. Aquest és el tercer. Bueno, no passa res, intentem fer estar aquí cada mes, un cop al mes, per aportar també cosetes als oients. I tant que sí. Sempre interessa. I tant que sí. Som el que mengem, sempre ho defensem això, Cristian, en certa manera. Sí, i tant. Mira, hi podríem afegir, mengem com pensem o saps què vull dir a vegades, no? Tot passa també per... Clar, bueno, el tindrà una bona consciència i farà que mengem millor, no? Exacte. Sí, això té molt a veure. De saber això, no? Aquests bons consells, el que és uns bons hàbits, una bona alimentació saludable, etc. I com afecta la salut, que moltes persones a vegades no ho tenen en compte, no? Dius, clar, o no es plantegen, no?, a la seva vida, mirar una miqueta més enllà a vegades, una planificació de futur que a vegades fem, no sé, a nivell econòmic o amb altres aspectes de la vida, i no tenim en compte el nostre a nivell de salut, del que estem menjant, doncs com ens repercutirà en un futur, no? D'aquí 10 anys, 15 anys, 20 anys. Clar. I tot això impacta molt, i ara és el moment de posar-hi ordre i de millorar alguns aspectes que a llarg plaç ens poden aportar un benefici molt gran, no? Sí. Com tot en la salut, la previsió sempre és importantíssima, la prevenció és importantíssima, també en l'alimentació, no? Perquè quan tenim algun problema derivat d'una mala alimentació, no? Digue-li obesitat, diabetis, el que sigui, hipertensió, colesterol, tot el que comporta un molt mal hàbit alimentari. Quan ja tenim això ja és tard, en certa manera, ja costarà molt més regular-ho. Costarà més, però bueno, igualment ja serà inevitable fer... Aleshores sí que ens hem de posar Llavors sí, però clar, si fem aquesta prevenció com comentes, doncs ja evitem que passin aquestes coses, no? O a vegades m'agrada pensar una miqueta amb el tema de com afecta l'alimentació o els bons hàbits també, perquè a vegades també a parlar d'alimentació sempre es tracta d'englobar-ho més, no? De dir, l'exercici físic, també el descans, no? Tot això també. I aquests hàbits com afecten, per exemple, amb la longevitat, no? De dir, podré viure, per exemple, més anys, però no més anys assistit, no? En cadira de rodes o encamat, sinó podré continuar jugant amb els meus nets, per exemple, tindre una bona qualitat de vida, i això jo penso que és superimportant. A més, és que hi ha estudis ja que s'estan veient on el que és l'alimentació pot afectar, inclús segons quina alimentació estiguis fent i cap a quina vas, quasi està entre 7 i 10 anys, no? de longevitat. Et pot ajudar a guanyar més anys de vida, però a més amb millor qualitat, només amb els hàbits. Que és lo important, donar qualitat als anys. Exacte. I que vagin a la part una mica, no? Es parla molt del tabac, no? De quants anys et pot restar de vida i coses així, però realment els estudis més o menys apunten cap a uns 5 anys, més o menys, si no recordo malament, mentre ja et dic que el que és els bons hàbits d'alimentació i estil de vida poden allargar 10, de 7 a 10, llavors és molt. I a vegades, i no és per posar-me ara molt dramàtic, però també sé que i potser se'n parla poc a vegades inclús, que parlem això, no? D'aquestes afectacions d'un mal hàbit alimentari amb diabetis, obesitat, etc. Però a vegades tampoc no es parla que una bona alimentació també pot ser percussora de diferents tipus de càncer, i això és importantíssim. De fet, una de les prevencions en aquesta greu malaltia passa per una bona alimentació. Clar, una bona alimentació, també un bon control d'higiene, dels hàbits també, no? Sempre s'ha dit, o a vegades s'ha sentit parlar, no?, de que si fas a la carn, a la barbacoa i hi ha tota aquesta cosa negra, no?, que queda, tot això pot tindre unes substàncies que poden ser una miqueta més o menys cancerígenes, també. El tema dels microplàstics, que també s'està parlant i que potser algun altre dia podrem parlar-lo, no? Dintre l'alimentació, quins hàbits d'higiene o quins aliments poden tindre més o menys, totes aquestes toxines que al final, clar, vivim en un entorn on hi ha suficient estrès, hi ha suficient toxines també, i tot això, si no... El nostre cos té una certa capacitat, té una planta de reciclatge, com parlo a vegades, de processar i de netejar el cos, però a vegades reps massa quantitat d'estrès i de toxines i de més, que el cos tampoc ho pot
pot solventar, no? I més, si a més afegim que no tenim uns bons hàbits, no tenim una bona oxigenació de la sang també, amb l'exercici físic, una bona nutrició també, amb antioxidants i demés, tot això fa un combo que tard o d'hora doncs, pots tindre més papers, no? També a tindre alguna patologia o hi ha una malaltia així ja molt més greu, clar. Sí, llavors també la prevenció al final va cap aquí, tindre aquesta consciència del que estem parlant, doncs, amb efectes de longevitat o de la salut a mig, curt o llarg plaç, tot això t'ajudarà doncs, ja directament a menjar diferent, no? Però ja ho faràs per un motiu més profund que no, doncs ara, mira, aniré a la platja o per lluir abdominal. Operació biquini i aquestes coses. Clar, evidentment. Que també, doncs, a vegades, passar a un extrem d'aquests també pot derivar també en patologies, no? També, trastorns alimentaris o persones també que volen estar amb un nivell de condició física molt, doncs, no sé, amb un percentatge de greix molt baix, també, doncs hi ha uns nivells que també ja no són tampoc saludables, ni per damunt ni per baix tampoc, no? Que puntualment els podem establir doncs, per una competició o alguna cosa així, però no deixa de ser també una manera de forçar la màquina cap a un cantó que tampoc ens interessa. Els extrems sempre són negatius, ho diem sempre, tant per un cantó com i per en salut encara més. Exacte, es tracta com fa el nostre cos de trobar un punt d'equilibri, no? I trobar-lo nosaltres a la nostra ment, organitzar-nos també, perquè a vegades doncs, no sabem, o com sempre hem dit, ens confonen molt amb la indústria alimentària, amb les notícies, amb tot això que al final... Publicitat, etcètera. I xarxes socials també mateix, no? També, tant. Que jo també que estic dintre d'aquest mundillo, no? Però m'incloc també, però sempre es donen unes recomanacions molt generals i de més, i coses que dius, ostres, però aquest m'acaba de dir una cosa, aquest una altra, però al final jo tinc un cacao, no? Què és el que necessito? Clar, la pregunta és què és el que necessites tu en aquest moment i en la teva condició que tens ara, perquè aquesta recomanació que estàs escoltant potser fa 5 anys era per tu, o d'aquí 5 anys era per tu, però ara potser és totalment contraproduent. A vegades em passa això a consulta, que quan jo parlo, no, amb un pacient que ve, per exemple, per pèrdua de pes, li estic donant unes recomanacions, al cap de 5 minuts entra un altre per lo mateix, amb el mateix objectiu, però és que li estic dient totalment el contrari. Per què? Doncs pels horaris, per la medicació, l'estil de vida, per mil coses, no? O perquè cadascú té un punt i es va treballant també per punts, vull dir, per fases, no? I a vegades a mi em sorprèn com puc dir unes recomanacions dietètiques per un mateix objectiu però totalment diferents, no? Perquè per això, la personalització, com sempre parlem, també és molt important, no anar a fer coses que hem sentit per aquí, cap allà, les provaràs, o segurament les has provat, però ja hauràs vist que no t'han funcionat, no? Llavors, al final el que funciona és dir, ajuda professional i dir, anem a enfocar-ho per tu, no? Amb el moment que tu necessites, que molts cops també ho dic, que 2 més 2 a la nutrició no són 4, perquè el que tu et funcionava, per exemple, imagina't una dieta que tu t'havies de primar uns quilets, no? I t'aprimaves fàcilment, fent una miqueta de bondat fa 10 anys, ara allò que estàs provant ja no et funciona, no? Llavors, clar, inclús ja no coses que hagis sentit o hagis parlat d'una altra persona que t'han dit aquesta dieta o l'altra, sinó el que tu mateix feies fa uns anys, ara tampoc ja et funciona, no? Doncs potser hi ha coses que van canviant, perquè evidentment el teu metabolisme canvia, el teu cos canvia, el teu estil de vida canvia, totes coses aquestes canvien, i s'han de tindre sempre en compte i analitzar-ho des d'un punt de vista des de fora, una persona professional que et pugui orientar. Molt bé. De fet, tot això és l'introducció a la secció, perquè ara anem de cara a barraca i el tema central que ens portes. Però és que és interessant. Al final jo penso que és això, és conscienciar la gent. Després podem parlar d'un tema en concret que pot interessar més o menys, però la meva idea de vindre aquí a vegades també és aportar això, simplement aquesta consciència de dir, bueno, i si millorem una miqueta més el nostre estil de vida, amb petits gestos, no? Que a vegades els comentem, com hem parlat també a alguns programes d'esmorzars saludables, també, opcions per prendre fora, cosetes així, no? Que són molt pràctiques també, i que sí, espero que hi hagin persones que ens estiguin escoltant i ja hagin començat a aplicar algunes coses. Segur que sí. De fet, avui ens vols parlar de suplements, de certs medicaments a l'hora de perdre pes. Clar, hi ha com a fàrmacs i medicaments que poden recomanar els metges, no? Que normalment poden ser útils en principi per aprimar, i després podem parlar també dels típics quemagreixos que a vegades
doncs, trobem també als herbolaris, les dietètiques, Val. o a la farmàcia, o que escoltem molt parlar i realment veure si realment tenen efecte o no i quins, per exemple, poden tindre algun tipus d'eficàcia, no? Perquè a vegades també hi ha una indústria aquí que es barreja, no? Hi ha l'alimentària i la de suplements, no? Que aquesta també pues, és molt gran i tindrà molts interessos. I l'interès més gran que tindrà és treure't els calés, no? I sense donar-te molt d'efecte. Clar. Llavors, bueno, és això. Mira, més que res, sobretot, va sortir una notícia, i que crec que és important, o potser hi ha gent que coneix, que és el dia 1 de juliol, fa 15 dies, va sortir un nou fàrmac, un nou medicament, a la venda a Espanya, que es diu Mounjaro. El Mounjaro. Aquest, doncs clar, ara hi ha molta gent que ja està, doncs com va passar fa un temps amb l'Ozempic també, pues, que clar, donava uns resultats prometedors en quant a la pèrdua de pes o l'aprimament, no? Però realment, bueno, és un fàrmac que t'ajuda amb el tema del metabolisme a regular la glucosa, o sigui, està més aviat pensat per persones doncs, que tinguin sucre, sucre, en aquest cas diabetes, és més aviat per aquest tractament i doncs ho ha d'aconseguir un metge, jo recordo aquí que jo soc nutricionista, soc un professional de la salut, però jo no soc metge i jo no puc recomanar-ho, ho dic perquè a vegades em vegen a consulta dient, em venen, no, fan la dieta i tot i tal, però em diu, escolta, i tu no em pots donar això? Dic, no, jo no, això t'ho ha de recetar un metge, no? Sí. I en aquest cas, clar, al regular la glucosa, al regular el sucre en sang, t'ajuda a regular la teva gana, perquè, bueno, si tu regules bé la teva glucosa en sang, el teu sucre, no tens aquestes pujades i aquestes baixades de sucre, tu no experimentes aquesta sensació de gana tan gran, A més, també, doncs, treballa a nivell de neurotransmissors, també, doncs, inhibint també alguns d'ells perquè encara no tinguis més gana. Vull dir que et treu la gana directament i que l'efectivitat que pugui tindre pot fer que perdis pes o que t'aprimis és a través de treure't la gana, Però ja està, només és això. No són pastilles miracle, no per prendre una pastilla t'aprimaràs directament, sinó que tot és una reacció Clar, i hem de recordar que aquest cas és un fàrmac, però també seria com una suplementació que estaríem fent dintre d'un estil de vida que, com parlem aquí sempre, hauria d'estar adequat. Evidentment, si no estem menjant correctament, si no estem fent exercici físic correctament i si no estem descansant correctament, que són els 3 pilars fonamentals, prendre un fàrmac o no, o inclús un suplement com érem ara també per perdre pes, doncs realment no servirà. No. És veritat que tinc persones que amb l'Ozempic o ara amb el Mounjaro també vindran a consulta que l'estan prenent també per recepta mèdica, doncs perquè tenen també una miqueta de sucre i de més, però és per la pròpia, a vegades per la pròpia sobrepès o l'obesitat que ja presenten, que tenen aquesta resistència a la insulina que es diu, i doncs que se'ls hi dona, no? I potser sí que arriben a perdre 5 o inclús hasta 10 quilos, però potser els hi queda encara el doble. Llavors ja és quan molts d'ells també venen a mi i em diuen, escolta, jo estic prenent això, estic fent una miqueta de bondat, però no sé realment què puc fer més per continuar perdent pes, perquè, per exemple, he perdut 10 quilos, però ja no puc perdre els altres 10 que em falten, no? O els altres 5 que em falten. Llavors és quan jo entro aquí i, com hem comentat abans, ja personalitzem correctament el que és la dieta, que junt amb el fàrmac anirà millor, no? Sí, evidentment. Però això és la base, potser, de la secció d'avui, oblidar-nos ja no de les dietes miracle, que ja n'hem parlat moltes vegades i que no existeixen, sinó també això dels medicaments miracle, per molta informació que escoltem, per molta notícia que escoltem, és a dir, no és això, no per prendre una pastilla ens aprimarem, sinó que faràs això, no? Potser intentar regular una mica la gana, l'ansietat, però tot i així hem de seguir portant una dieta saludable i equilibrada. Exacte, és que és això, és el que parlàvem a la primera sessió, fer una bona consciència i realment dir això, que inclús amb la suplementació és que el màxim benefici que ens podria portar a vegades és d'un 1%. I comptant que estàs fent tot el més bé, que estàs fent un bon exercici, una bona dieta i un bon descans. Estem representant que l'impacte ja serà molt poc, però si encara no estàs fent aquests hàbits, és que l'impacte serà també molt poc. Puc entendre que hi ha persones que puguin arribar a aquest punt, també, que a vegades els entenc, de dir, gent que està sempre fent dietes, que no els hi funciona, que no saben com, perquè clar, no estan anant cap a la base de la consciència aquesta que hem parlat de prendre-ho amb un valor de salut i de mig o llarg plaç també, per millorar la seva salut, no? I potser aquestes persones entren en un cicle de pujar, baixar de pes, pujar, baixar de pes. Això també al final el que fa és que costa més perdre pes també, no? Genera un efecte bola de neu molt negativa en el que cada cop, i clar, a vegades ja diuen, ja recorro a algun medicament o algun suplement, a veure què, no? Que en principi suposo que
que en el fons tots sabem que això és algo temporal o que ho hem d'utjar de forma puntual i que no és l'efecte miracle, no? Però bueno, sempre doncs, intentem, no? A vegades, sí. I pues això. Clar, això. Em costa però que sí que és veritat que la ciència està investigant molt sobre, no? Em fa l'efecte, no? sobre això, certs medicaments que ajudin a primar, és a dir, sí, que la farmacèutica que trobi aquest sant grial serà un antes i un després, Sí, però no està lluny, no ho crec sempre i quan no vagi acompanyat amb els hàbits, perquè és que és això, vull dir que al final hi ha una biologia, és veritat que pues això també un altre dia podem explicar una miqueta més a nivell tècnic, no? de què és una cèl·lula de greix, no? I quins factors tenen perquè entri greix o surti greix, no? Aquesta lipogènesi significa creació de greix, no? Que aquesta cèl·lula de greix s'ompli de greix, i el que volem realment és aquesta lipòlisi, no? De cremar aquesta cèl·lula de greix o reduir-la, no? Perquè tu acabis perdent pes i sobretot greix. Val? Però clar, tot això és el que ara, doncs, amb tots aquests avanços se sap com funciona realment aquesta biologia, com treballa aquesta lipogènesis, aquesta lipòlisi, com afecta, perquè no és tan senzill, vull dir, afecten un munt de factors i un munt d'hormones que estan implicades, i llavors, doncs, bueno, tracten de, mira, aquesta hormona la minimitzarem, no? La farem més lenta, o aquesta altra, o introduirem aquesta cosa dintre aquesta cèl·lula i tal. Són coses molt aïllades, clar, trobar un fàrmac que apliqui a tot és molt complicat, jo crec que és quasi impossible, i sempre haurà d'anar això, doncs, acompanyat amb aquest estil de vida, amb aquests bons hàbits, perquè és que doncs és això, és una societat relativament moderna, però realment portem milions d'anys doncs, adaptats a una biologia que no canviarà d'un cop cap a l'altre. Exacte. I a més, quan teòricament estem fets i dissenyats metamòrficament per estar a l'aire lliure, per córrer, per cultivar, per córrer rere una presa, per tindre dies de dijuni, per tindre també dies de menjar més, el cos està tot adaptat amb aquesta flexibilitat metabòlica que molts cops parlo, de que a vegades jo també és una cosa que treballo a la consulta, no només dir, bueno, dono una dieta de 1.000 calories i aquesta persona s'aprimarà, no? Amb això la persona segurament no funcionarà, perquè bueno, el metabolisme també s'ajusta a aquestes calories que li estàs donant, el sistema hormonal també, i llavors hem de treballar una alimentació en la que no només la persona perdi pes, sinó que activi millor el seu metabolisme, reguli millor les seves hormones també, que entren i surten dintre aquesta cèl·lula, per exemple, i sobretot guanyar més flexibilitat metabòlica. Quan parlo de flexibilitat metabòlica em refereixo a la forma de processar o d'optimitzar aquests nutrients que rebem, no? Al final tenim 4 substractes que podem processar, un seria doncs, els hidrats de carboni, els greixos, les proteïnes, l'altre seria l'alcohol, i dintre d'aquests 4 substrats doncs, hi ha persones que poden acumular més fàcilment aquestes calories en forma de greix i els altres que poden cremar-la. Això, hi ha persones que jo crec que la majoria no ho sap, això, i això també es pot inclús millorar. Imagina't aquest motor que tenim dintre, no? Que si el tens doncs, bé a punt i ben en marxa i ben cuidadet, doncs, bueno, cremarà la gasolina correctament i tot anirà bé. Però ara, si el tens una miqueta desajustat i li estàs fent coses que no toquen, doncs clar, començarà a perdre oli per aquí, per allà, la gasolina la traurà malament, no funcionarà correctament el que és el motor. I això es pot millorar, igual que tu faries i aniries al mecànic per reparar-lo, doncs en aquest cas el teu mecànic és fer exercici físic, menjar correctament i tindre una bona estructura i un bon descans. Tot això t'anirà a poc, evidentment, però ajustant i fer que, per exemple, si menges una quantitat excessiva d'hidrat de carboni, doncs que no t'engreixi tant, no? O que ho puguis cremar més, perquè al final hi ha 2 funcions que té el cos, o bé ho crema o ho acumula també, no? Això quan estàs menjant o quan tens l'aliment, no? Llavors estàs en un estat de lipogènesis, que estàs en aquell moment, quan estàs menjant o has menjat, en un moment de que aquella cèl·lula sí o sí s'engreixarà, val? Però s'engreixarà més o menys en funció de com estiguis tu adaptat o com aquest motor, no? Si està funcionant correctament. I en períodes de dijuni també, que a vegades els recomano segons quines persones, doncs fer un dijuni de 12, 15, inclús 16 hores, no hi hauria cap problema, segons quina persona, i també amb l'exercici físic aquests predisposen a que aquesta cèl·lula es comenci a reduir, aquesta lipòlisi, aquesta crema de greix també. Llavors al final el cos actua amb aquesta biologia i funciona acumulant o traient, acumulant i traient, i està cada dia fent aquests 2 processos. Bueno, segons quines persones només està acumulant, no? Si no fan exercici, no fan dijuni, doncs estan acumulant. Llavors per això que parlàvem de tindre
biologia més ancestral també, que pues, avui en dia pues, amb l'entorn, amb la feina, amb el sedentarisme pues, s'està perdent, no? Però que al final és que tot això que parlem, imagina't tu si un fàrmac ho arreglaria o no, tot això que t'estic parlant no arribarà, no arribaria, no arribaria. Llavors es tracta d'això, de tindre pues, uns bons hàbits. Està clar. Respecte doncs, al fàrmac també, cosetes a comentar, doncs, com hem comentat, que és una recepta mèdica també, però si la persona, doncs, o el metge, no? Creu que és, mira, li donaré això per més a primar, no? Clar, això ho haurà de pagar, no? També la persona tindrà la recepta mèdica, anirà a la farmàcia i més o menys està oscil·lant entre 290 i 400 euros a la setmana, no? Tractament a la setmana. Estem parlant d'un tractament molt car, que si només el vols utilitzar per aprimar-te, doncs evidentment hi ha altres maneres i molt més gratuïtes, Exacte, o pots derivar una miqueta d'aquest percentatge a menjar amb més qualitat, això sí, no? També la qualitat dels aliments també veiem que ens ajuda, producte fresc, etc. Producte fresc, la qualitat d'aquestes vitamines, dels minerals, estaran més biodisponibles, tot això, no? Anar cap a aquesta consciència que estem parlant ara i no cap a la de prendré això, em gastaré un dineral i a veure com funciona, no? Perquè em vull aprimar en X temps. Sí. Doncs bueno, a veure, vull dir que hem de tindre aquesta consciència. Clar. I després això respecte el tema dels suplements això. Oye, los quemagrasses, no? Exacte, per exemple, aquests medicaments que són per prescripció mèdica, que són un nivell i una guia, però clar, hi ha altres productes que estan més a l'abast. Estan més a l'abast i que tenen molta publicitat, moltíssima. Molta, en farmàcies, en dietètiques, en molts llocs. Sí, sempre hem parlat, no? O sigui, sempre s'ha sentit parlar de, pues me voy a tomar un quemagrasas que me va a ir bien, o la L-carnitina, voy a quemar la grasa. I clar, pues al final... O el chitosan, una època que es parlava del chitosan, que era com un captador de greixos. Captador de greixos, que bueno, tu foties una bona comilona, no? I després et prenies això i anaves de ventre bé, no? Exacte. Perquè el que feia és que feia com una capa que no et permetia absorbir el que és els greixos, no? Sí. I doncs amb allò ja està, no? Bueno, però clar, són coses que dius... Clar, aquí no saps, clar, és que no està demostrat científicament al 100% que pugui funcionar. Clar, al final hi ha pocs podríem dir pocs suplements que afecten positivament a la pèrdua de pes, però al final sempre seran un suplement i com a molt representarà un 1% dintre de tot el que estàs fent i si ho estàs fent bé, vull dir que és que al final notar un efecte a vegades és més un efecte placebo, de dir, ostres, que bé m'està sentant, o potser és perquè també estàs incorporant uns altres hàbits units a això també, no? Que és que al final és molt difícil concloure si t'està funcionant o no, perquè potser has pres una iniciativa de no només prendre això i continuar fent-ho tot malament, és que potser també estàs canviant 4 cosetes, no? Pues estàs bevent potser més aigua i menys alcohol i estàs esmorzant o traient una miqueta de pa, per exemple, no? I això potser t'aprima moltíssim més que aquesta pastilla, no? Però és veritat que a vegades donar una pastilleta a la persona com que l'ajuda a nivell psicològic, no? A dir, això m'anirà bé també. És com un reforç, exacte, és un reforç positiu, emocional, de dir... Perquè a vegades també em venen persones i em diuen, jo els dono totes les pautes, no? I em fa gràcia, no? A vegades em diuen, bueno, ¿y qué me das? ¿No? ¿Y qué me das? ¿No? Diu, pues ¿qué te doy? A veure, si no necessites res, en principi res, no? Però bueno, mira, si vols prendre't, doncs pren-te això, no? I a vegades els dic alguna cosa que els hi pot anar bé, no? Però fixa't que com a vegades la pauta que jo dono no és donar un quemagreix, o sigui, crec que mai he donat un quemagreix perquè considero que no té un efecte, o a la majoria de la població que ven per perdre pes no tindria un efecte realment positiu. Per mi doncs seria enganyar-los i tirar els diners, no? Però a vegades sí que els dic, per exemple, que això sí que considero bastant interessant, que és, escolta, tu portes uns mals hàbits, ara passaràs uns bons hàbits, no? Passaràs això, per què no netegem aquests filtres d'aquest motor, no? Això sí, igual que fas, per exemple, l'aire condicionat, que el vas netejant el filtre, o el del motor, que et poses una bona posada a punt. A veure, el teu cos també ho pot fer, no? Ara, quan facis uns bons aliments, una bona nutrició, si fas activitat física, si beus més aigua, tu ja t'aniràs netejant de forma automàtica perquè el cos ja ho té. Però podem fer-li una ajudeta més, no? Una ajudeta més amb plantes naturals, no? Les típiques també que a vegades es senten, no? El cachofa, cardomariano, diente de león... Infusions... Clar, tema infusions o cosetes així, doncs això sí que pot ser beneficiós. Podria inclús ser més beneficiós per la quantitat d'aigua que prenguis,
per la hidratació que pel principi actiu que tingui, perquè amb una infusió doncs no tindrà gaire. Però bueno, ja li estàs donant una ajudeta, però ja veus, l'enfoc ja és diferent. És per netejar una miqueta, a part del que farà, doncs per donar-li un plus, no? Però no amb la idea de em prendré això, que això em farà cremar greix, saps? Aquí ja potser estem ja enfocant-ho d'una manera diferent. Clar, sí que pot tindre un benefici i hi ha alguna evidència científica en posar-hi algun suplement per cremar greix, però realment és si estem fent bé les coses, clar, o sigui, mai se m'ocorreria prendre un suplement que m'agrasses d'aquests si per exemple no faig exercici, és que no servirà, perquè és que hem d'entendre doncs com funciona aquesta crema de greix i hi haurà inclús persones que l'aplicaran, faran exercici físic, però aquest greix no acabarà de cremar-se i tornarà a un altre lloc també, val? Que això també passa, Llavors, clar, doncs, això molts cops també ho explico a consulta. Prendràs això? Val, doncs mira, hauràs d'estructurar-te l'exercici físic d'aquesta forma, d'aquesta, que al final són 3 passos, que també un altre dia podem parlar de realment com es crema el greix, quins 3 passos hi ha, quina primera fase, segona i tercera, que si fas la primera i la segona i no fas la tercera, que és la més important també, doncs no ho aconseguiràs. Però si fas només la tercera i no fas la primera i la segona, tampoc. És un ordre, és un ordre. 1, 2, són 3 passos molt senzills, com si fessis una recepta d'un pastís, doncs és el mateix, una recepta per cremar greix. Són 3 passos molt senzills, val? Molt senzills. Els hem d'aplicar correctament i si els apliques correctament i apliques un crema greix, te pot ajudar a fer una petita empenta. Simplement és això. Com a greixos o suplements més demostrats i amb més evidència, el primer i a més estudiat seria la cafeïna. La cafeïna, que simplement amb un cafeïna normal, el cafè, però sense sucre, sense panela, sense sucre moreno, sense edulcorants i sense begudes d'amendres o de vegetals o no, o de vaca, sinó és un cafè sol. Exacte. Per exemple, un cafè sol ens aportaria uns 100 mil·lígrams de cafeïna, un expresso, per exemple. Això, per exemple, pres 30-40 minuts abans d'iniciar l'exercici físic, que farà que aquesta cafeïna ja estigui pel cos, i quan tu comencis a fer exercici t'ajudarà a mobilitzar més els greixos, t'ajudarà a mobilitzar més els greixos. Però com t'ajudarà realment? Doncs si estàs en un context de nutrició correcta i després fent un exercici físic adequat. Això, persones que ara diuen, doncs mira, si jo prenc 5 cafès al dia i no m'està primant, evidentment que no t'està primant perquè no estàs en un context de catabolisme o de dèficit calòric i després no estàs fent un exercici físic adequat. Perquè a vegades em venen persones que han de prendre pes i prenen 8 cafès, no? I si els dic que han de prendre cafeïna perquè és un quemagreix, et diran, doncs no estic perdent, això no funciona. No, és que no funciona, és que ho has de saber on posar-ho i en quin moment. O sigui, el teu cos ha d'estar, com hem comentat, amb un punt de lipòlisis, fent exercici físic, fent en un estat de dijuni o de dèficit calòric, llavors clar, el cos ja estarà amb una certa demanda, no?, d'energia. Si tu no li dones aquesta energia, li poses la cafeïna aquesta, un cafè, i fas exercici físic i necessita energia al cos per fer aquest exercici físic i no has menjat res, d'on lo agafarà? Pues segurament ho agafarà de les reserves de greix, amb molta més facilitat. Llavors, això, per exemple, seria una opció, no? Hi ha moltes maneres també d'enfocar-ho i fer-ho, o de com fer-ho que funcioni. Però no només per prendre cafè i ja està, i sense tocar res funcionarà, no? Pues aquest seria un d'ells també, a més que això t'ajuda a concentrar-te millor, a tindre més rendiment, més energia, no? I actua en aquest sentit també a elevar una miqueta aquest metabolisme, en aquest sentit a ajudar-te. Després hi hauria també un altre que seria el te verd, per exemple. El te verd també porta teïna, l'únic que per veure resultats similars a el que és el cafè o la cafeïna hauríem de prendre de 4 a 6 tasses de te verd al dia, no? I potser és massa, no? Per veure el resultat. I ara també està molt de moda, o està sortint molt a parlar, és el te matcha. No sé si et sonarà el te matcha. Te matcha. A un sona, sí. Algú et sona, no? El te matcha, persones que ara l'estan prenent, o així, com molt saludable i tal, o molt healthy, i és veritat que al final és el mateix que el te verd, l'únic que té un procediment diferent, no? Vull dir, han estat durant setmanes prèvies sense el sol i quan trituren aquesta planta, trituren la planta completa, no? Llavors té més clorofila, té molts més nutrients, o sigui, al final és el te verd però més concentrat, no? I diguem que només amb 1 gram o 2 grams d'aquesta planta, doncs ja et faria l'efecte que prendre de 4 a 6 tasses de te verd. Llavors només amb 1 gramet o màxim 2 al dia d'aquest te, ho barreges amb aigua, i això t'ajudaria també a tindre aquesta cafeïna,
aquest cas la teïna, que amb aquests bons beneficis que tindria també per aquesta crema de greix, però com hem dit, sempre i quan estiguin posats correctament. Val. Sí. Ostres, la importància dels suplements, per suposat no ho hem dit, però queda més que clar, com dèiem, els medicaments per prescripció mèdica, sí. Però també quan parlem de qualsevol d'aquests suplements que ara dèiem, sobretot també és important que els adquirim en establiments adequats, sí, fitosanitàriament adequats, etc. Sí, perquè tindran uns controls al final, que funcioni o no, també has de veure si et farà mal, o sigui, normalment mal no et faran, però tampoc et faran res, no? Hi ha un registre, hi ha un control, però, clar, sí. És a dir, evitem de comprar productes miracle altra vegada, que a vegades trobem anuncis per internet sobretot, i certs medicaments per internet hem de desconfiar d'aquest tipus de compres, sinó sempre adreçar-nos a un professional del sector per poder adquirir-los i assessorar-nos, si és el cas. I assessorar-nos també, i veure quines també contraindicacions pugui tindre, a vegades també, vull dir, informar-nos una mica, però sobretot és això, valorar realment si hem de fer aquest pas, de si és necessari, perquè realment si tu ja estàs aplicant una bona alimentació, un bon exercici, un bon descans, que són els 3 pilars, home, doncs vinga, una ajudeta més tindrà sentit, no? Però sense fer cap d'aquestes coses, contemplar-les i directament anar amb un medicament o amb un suplement d'aquests, doncs és que realment estarem tirant els diners, no? Llavors, clar, no tindrà un impacte tan positiu en el cos o com tu esperes. Llavors és això, és una carrera a mig plaç i no és a curt plaç, i aquests productes que tu venen molt a curt plaç tot, doncs realment ja ho sabem, que hem de desconfiar. Però bueno, ens quedaria també, per exemple, la Garcinia gamboia, també, no? Que és un altre fruit, que és com una carbassa, semblant a una carbassa que prové de l'Àsia, també, que t'ajudaria també una miqueta a regular la glucosa, no? Com hem parlat també amb el fàrmac, t'ajudaria una miqueta a regular el que és el sucre, també, i que reduiria una mica la gana, també, I què més? Tindríem també la L-carnitina, no? També, la L-carnitina també actua una mica amb aquesta crema de greix, però també si no apliquem aquest exercici físic realment l'estarem tirant els diners, l'estarem orinant, perquè aquest excés de carnitina l'estarem orinant. I també recordar que la carnitina és un aminoàcid que el nostre cos ja produeix o ja mengem també. Llavors realment a vegades és necessari o no, si estem ja alimentant-nos bé no farà falta. Clar, llavors aquests hi ha alguns més, però realment els més coneguts o que podem anomenar avui amb el temps que tenim serien aquests 4, no? La cafeïna i el té verd o el té matxa com a principals, que ens poden anar bé, i no només amb això, sinó també tenen una bona relació en quant a longevitat, també, com hem parlat abans, pot fer també millorar una miqueta la longevitat, també el tema de la memòria, d'Alzheimer i coses d'aquestes. Hi ha estudis on es veu també que hi ha una millora també en quant a això, i després tindríem això, cafeïna, té verd o té matxa, la Garcinia gamboia també, que podria tindre alguna cosa també de moviment, i amb tema també de la L-carnitina, però aquestes dues últimes sempre serien en funció també del context aplicable, perquè al final no representaria ni un 1%. D'acord. Sí. Doncs important els consells també en aquests suplements, però tornem a dir també, i la base d'aquesta secció i la base de tot plegat és que en comptes de començar amb aquests suplements, potser el més important és anar directament cap a un professional de la nutrició o la dietètica, com és el teu cas, Cristian, i a partir d'aquí tu ja els ajudaràs a conèixer aquests productes, a recomanar o no el que pugui fer falta, ni més ni menys. Aquí està. Aquesta és la base. Aquesta és la base. Aquí és per on s'ha de començar. Sí. I si trien o fan una molt bona tria pensant en tu, que ja et coneixen perquè vens cada mes aquí a la ràdio, com podem localitzar-te? Molt fàcilment, jo soc Cristian Fernández, també passo consulta aquí al Vendrell i amb altres localitats de Tarragona i també online, però simplement si busquen Cristian Fernández nutricionista, si ho posen al cercador, ja els hi sortirà tota la informació, on passo consulta o com poden contactar amb mi per si tenen qualsevol dubte. Perfecte, doncs que no facin, i per internet i per xarxes, que també ets molt actiu, Sí, també, poden conèixer per allà, també. Pierre de Barriga, estic en Instagram també, però ja et dic, el més fàcil és si posen Cristian Fernández nutricionista, em trobaran molt fàcilment. Perfecte. Cristian, gràcies. A vosaltres. Que vagi molt bé, fins aviat. Fins aviat. Adéu-siau. Informació, entreteniment, seccions, participació, concursos... La Calaixera, un magazín de Ràdio El Vendrell.